Richard Wagner va néixer el 22 de maig del 1813 i va morir el 13 de febrer de 1883. Va ser compositor, director d'orquestra, poeta, dramaturg i teòric musical. El seu pare adoptiu, Ludwig Geyer, actor i pintor, va ser el seu primer instructor. La seva germana major, Rosalie, també era actriu i la seva altra germana, Clara, cantant. El 1829, amb 16 anys, va assistir a una representació de Fidelio, on va quedar sorprès per la soprano Wilhelmine Schroeder de Brien, així que va decidir dedicar-se a la música des d'aquell mateix dia. No va destacar com a estudiant de piano ni violí. Les seves obres més importants van ser Rienzi, el 1842, l'holandès Errante, el 1843, Tristan e Isolde, el 1865, Parsifal, el 1882. El 1872 van començar les obres per construir el seu propi teatre anomenat Bayreuth i poder representar les seves òperes. Les obres es van acabar el 1874 i aquell mateix any va fer construir la seva casa. El 1836 es va casar amb l'actriu Mina Planner, però el matrimoni no va funcionar gaire bé, degut a les contínues relacions de Wagner amb altres dones. Mina va morir el 1866 degut a una embòlia per la seva addicció al Laudan. Wagner es casa amb Cosima Elise el 1870, encara que es creu que s'havia estat veient amb ella des del 1865. Cosima era filla de Frank Liszt, un dels millors amics de Wagner.